La gama extra ha arribat al món casteller ja per quedar-se aquesta temporada. Així ho van reafirmar aquest diumenge els Minyons de Terrassa a la seva festa major, on van doblar l'aposta iniciada per Sant Joan per la Colla Vella, sumant el 2 de 9 en forra i manillars al Pilar de 8 en manillars. Tot i no començar bé els malves, deixant el 4 de 9 en forra encarregat a la primera ronda, a la segona es van enfrontar amb èxit amb un 2 de 9 en manillat, que va acabar esdevenint el millor castell del dia dels agarencs. Van tancar les rondes de castells amb el 3 de 9 en forra, previ intent desmuntat, i amb el primer espadat de 8, que veu el món casteller aquest curs. Al seu costat, les joves de Valls va continuar donant petites però segures passes endavant en la seva temporada. D'entrada, els vermells van consolidar el seu treball amb el 3 de 9 en forra, descarregar-lo per segona vegada enguany. Un cop assegurat el castell de nou, els de Francesc Ramon van treure a passejar el seu excel·lent Pilar. Ho van fer estrenant primer el 4 de 8 amb el Pilar enguany i sumant-hi per primer cop al seu historial el 3 de 8 amb el Pilar en una mateixa actuació. Van tancar la diada amb el 5è Pilar de 7 forrat del curs. L'actuació la van tancar uns castellers de Terrassa que van tenir en el primer 3 de 8 de la seva temporada el millor castell del dia. Un cap de setmana en què també va estrenar castells la jove de Tarragona, que a Cambrils, tot i rebaixar expectatives respecte a Sant Joan, va estrenar dos castells de futur, com el 2 de 7 i el Pilar de 6, a més de tenir en el 4 de 8 el seu millor castell.